Durant més de 20 anys, en Joan Torres ha comandat alguns dels ferris que fan el trajecte diàriament entre les Pitiüses i, per tant, és coneixedor de la situació que especialment a l'estiu viu al port de la Savina, on conviuen embarcacions comercials i d'esbarjo. Hi ha que pensar que hi ha gent que és molt professional dins d'aquest món de l'esbarjo, però n'hi ha altres que no, que agafen igual per primera vegada i es troben enmig d'un lloc que hi ha molt de tràfic. Ara fa 2 anys i per una qüestió de seguretat marítima s'han limitat a 2 les maniobres simultànies de vaixells comercials dins el port. La zona de maniobra d'esport de la Savina és molt limitada. En ocasions hi havia 5 maniobres d'entrada i 5 maniobres de sortida. Això havia arribat a produir 2 vegades al dia, però després 3 i 4 també eren habituals. El descans del personal també és un punt clau per garantir aquesta seguretat. Hi ha operatives que duren 12 minuts. Així és molt difícil que determinades coses surtin sempre bé i crea un estrès a les tripulacions que això influeix després en l'operativa de tot el dia. Torres reclama un cop més la necessitat d'establir una base de salvament marítim a Formentera per tal de garantir una actuació més ràpida davant possibles emergències marítimes.